Ara en directe cap al Col·legi d'Arquitectes, allí hi és l'Enric Roig, anem a saludar-lo. Enric, molt bona nit. Molt bona nit, Roger, com estem? Molt bé, escolta'm, veig que estàs a l'epicentre d'aquesta exposició que està entre el Col·legi d'Arquitectes i el Col·legi de Periodistes, compartida per, en aquest cas, gaudir de, o celebrar el Dia Mundial de l'Arquitectura i la setmana d'activitats que heu preparat. Què s'ha preparat des del Col·legi? Pues sí, tots els anys, al voltant del Dia Mundial de l'Arquitectura, fèiem aquestes visites guiades, que aquest any centrem en l'any bar. Però estem volgut fer una mica més, no? I hem preparat exposicions, visites i participació a Salobera. El dia 28 vam inaugurar l'exposició de Maria Cebolla. Recomano a tothom, tothom pot veure aquí detrás les fotografies que hi ha, preciosa, una fotografia sobre l'aigua, que és un projecte del Col·legi d'Arquitectes a 4 anys, en què cada any farem l'aigua, la terra, l'aire i el foc, per tant, els 4 elements, i per tant és un projecte molt bonic d'imatges fotografies del nostre territori. Vam tindre l'arquivolta, sentar-nos en la figura d'arquitecte municipal Bartlett, que va ser municipal entre el 1923 i el 1962, este cap de setmana, al qual agraeixo a tots perquè van participar quasi 200 persones en les visites guiades de dissabte i de diumenge. I ahir, Dia Mundial de l'Arquitectura, vam inaugurar l'exposició de gran fotògraf català, Català Roca, que va fotografiar moltes imatges d'arquitectura que ell va dir sense pedigrí, vol dir que és una arquitectura popular de la postguerra, de l'Espanya de la postguerra, i que realment retrata el que va ser aquesta societat després d'una guerra civil com la que vam tindre. Enric, aquesta és una de les exposicions que es podrà gaudir durant aquests dies. La gent la pot vindre a visitar en el marc dels horaris en les que està oberta, però hi ha moltes altres activitats preparades durant aquests pròxims dies. A on es poden consultar aquestes activitats? Però no sé si dir-les, jo les tinc aquí apuntades, no sé si dir-les ens donarà temps a poder-ho explicar, però a on la gent pot consultar-ho? Pot consultar-ho a la web del Col·legi d'Arquitectes, al Centre Obert d'Arquitectura, i també al programa de la Cel Obert, perquè recordo, i així ràpidament, el dia 5 presentem un llibre del nostre company Toni López, un llibre d'assaig molt bonic presentat per Manel Oller i Toni, i després participem activament aquest any en instal·lacions, dues instal·lacions, aquí al Col·legi d'Arquitectes i compartit en el Col·legi de Periodistes, com molt bé dius tu, Roger, a cel obert, el dia 6, 7 i 8, i el 7 i 8 fem visites guiades a la Casa Bau, que és la nostra seu. Per tant, del 28 al 8, el Col·legi d'Arquitectes es vesteix, es llueix per celebrar el Dia Mundial de l'Arquitectura i obrir les seves portes a la ciutadania. Per tant, s'ha de consultar a la web del Col·legi d'Arquitectes, Centre Obert d'Arquitectura, i també a la web i el programa de Cel Obert. Enric, què suposa pel Col·legi poder obrir les portes d'aquesta manera? Explicar també la tasca que es fa, més enllà de la pròpia essència del Col·legi d'Arquitectes, què suposa poder celebrar aquestes activitats? Clar, el Col·legi d'Arquitectes, evidentment, és un col·legi de professionals, no? Vull dir, estem col·legiats per poder visar els nostres projectes i poder executar aquelles cases perquè la ciutadania visqui millor fent els nostres projectes. Però a la vegada, i la funció social de l'arquitectura és importantíssima per fer arribar aquella tasca que fem des del Col·legi també divulgativa, de reflexió, de promoció, i per tant, el Dia Mundial de l'Arquitectura, que va coincidir finalment en el Dia Mundial de l'Hàbitat, és per tal de poder ensenyar aquesta tasca divulgativa i posar en valor també el nostre patrimoni cultural, que és importantíssim. El dia 7 mateix, a la 1 del migdia, repetirem a les 10 la visita guiada sobre Bartlett, i a la 1 penjarem la placa d'Ocomomo, que és el que reconeix el mercat del peix com un edifici a tota la península Ibèrica, singular en quant a l'arquitectura racionalista del moviment modern. És un moviment modern que va des del segle XIX, com el modernisme, fins a abans la guerra o postguerra, amb el moviment modern del racionalisme. Per tant, aquesta tasca divulgativa és el que ens apropa a la ciutadania i fa entendre que el Col·legi també és el lloc on la ciutadania pot vindre, ha de vindre a consultar aquelles qüestions legals, aquelles qüestions tècniques que van més enllà de l'encàrrec formal de que em faig una casa o em faig una reforma. Enric, t'agraeixo moltíssim que avui hagués estat en directe a l'Estret de Magallanes i t'he de dir que ha sigut una de les connexions que ens ha sorprès més dels convidats que entren en directe per a Skype, perquè pràcticament com una connexió en directe d'un periodista, amb càmera i tot, tens un operador o una operadora de càmera, com és això? Home, nosaltres fem les coses fetes, home, el Col·legi, tenim un nivell, tenim el personal que aquí m'està gravant ara, i per tant hem intentat donar un bon servei a l'audiència de l'Estret de Magallanes, evidentment, i ho agraeixo que m'ho reconegues.
Moltes gràcies, Enric, doncs. Gràcies a qui t'acompanya per haver fet possible aquest directe. Visitarem aquesta exposició i la seguirem de prop a través dels espais de la finestra de Can Alte. Que vagi molt bé i bona nit, Enric. Molt bona nit. Dijous a les 7 de la tarda, llibre, i a cel obert, 6, 7 i 8, a la seu del Col·legi. Moltes gràcies. Allí serem. Moltes gràcies, Enric.